tuil que xiula per donar la benvinguda a la nostra convidada, la Rosa Maria Espinosa, la responsable tècnica de Menjar Sa, amb qui encetarem aquest consultori que volem fer amb tots vosaltres, però primer de tot volem felicitar-la. Bé, amb ella i el Xavier i a tot l'equip d'aquesta empresa, perquè el passat mes d'octubre, si no m'equivoco, rebien el Premi al millor blog de Catalunya 2011 de cuina i gastronomia. Un guardó que no és poca cosa i que reconeixia la seva tasca divulgadora dels hàbits saludables i de l'educació alimentària sana i equilibrada. I bé, per fer-ho ràpid, doncs direm que Menjar Sa va néixer a través d'un blog, que després es va convertir en una empresa d'experts de nutrició i dietètica i que, bé, en això estan. Treballen per a particulars i empreses, assessorant, donant xerrades, fent tallers, associant-se amb empreses que fan tallers de cuina, fent dietes personalitzades, que tenen un blog on responen preguntes, consultes, un blog que es diu La Consulta de Menjar Sa, que es pot consultar dins el web de cuina.cat, que és el web que pertany a la revista que dirigeix el nostre amic Josep Socarrats, que tenen Facebook i Twitter, un munt de seguidors al Facebook, superem els 4.000, quasi 4.400, 4.364, ahir, que igual se n'ha fet algun ara nou. I res, que aquí estem amb ella, que ja et porta un munt de receptes preparades i que us esperem a tots al telèfon, que sabem que esteu trucant, al 93 508 0808, que també ens podeu escriure al Facebook, facebook.com/entaulats, per penjar una foto de brotons o del que sigui, o per fer un comentari. Ja que nosaltres no ens en sortim. No, No. jo crec que ho està enviant al Facebook d'un altre. Si us apareix uns brotons amb un micro de Com Ràdio, Però què és aquest poc respecte això no és un spam, no? cap a les meves Ni un capacitats? correu brossa, és el Socarrats. Tecnològiques. És Que jo què sé, on ho ha enviat, això. Però Ribosfai no vinc, bueno, va. Que aquí ha de parlar la Maria Rosa. Sí, escolta'm, bé, ens agrada molt tenir-te aquí una altra vegada. I a mi L'any m'agrada molt passat estar aquí, gràcies. vam començar aquesta coneixença, perquè no ens coneixíem així cara a cara, i bé, ens va agradar molt, vam tenir poquet temps i vam dir, escolta'm, jo crec que és una bona manera de començar l'any, començant a pensar en propostes saludables. No sé si ens hem passat o no menjant aquests dies, però bé, qui més qui menys ha fet algun excés. És inevitable. Sí, A veure, no ens enganyem, els dies festius ens agrada menjar i Sí. ho celebrem tot a nivell gastronòmic. que ja està bé, però després costa molt posar-se a to. Una altra vegada tornar enrere. Sí. I el que volem nosaltres també és dir, podeu menjar verdures i hortalisses de manera divertida. I tant. Podem donar-vos alguna alternativa, alguna recepta, algun plat diferent. Que sí? Sí, a veure, clar, de fet és que quan associem verdures i menjar bé, ja ens esgarrifem una Avorrit. mica, perquè ja ens imaginem aquelles Bullir. coses bullides i Aquelles coses de simplement... Brussel·les pastades. Exacte, Ah, sí. Ves. tot allò. Escolta, la recepta de bròcoli que tens està bé, perquè la Joana, que ens ha trucat la primera, crec, dient, jo, sisplau, vull una recepta de bròcoli diferent. Em sembla que el tenim a l'altra banda. Joana, bon dia. Hola, bon dia. Què tal, com estàs? Molt Gràcies bé. per trucar-nos. Bon dia de Reis. Res, felicitats pel programa i sobretot per fer receptes d'aquestes que siguin saludables, que tots estem ja de menjar. Que sí, una mica, i tant, sí, sí. I les típiques bledes les tenim una mica com avorrides. Ja ho pots ben No, dir. no, que són fantàstiques, Bé, Però... ara, jo no sé tu, però nosaltres encara ens toca el dinar de Reis després. Sí, sí, no, jo també. Bueno, sí, sí, o sigui, ens avancem una mica perquè encara ens menjarem un tall de tortell. Sí, no però, ens ho negarem. però jo de veritat ho sabia, això, perquè de menjar d'aquest és que quasi només de pensar i quedes embafat. Molt bé. Escolta, Joana, d'on ens truques? Des de Barcelona, de l'Eixample. De l'Eixample, molt bé. Sí. Doncs aquí tens la Rosa Maria Bon perquè dia, Joana. facis la teva pregunta i a veure si et convenç aquest plat que ens ha preparat. Perfecte, sí. Doncs jo volia alguna recepta així que fos de bròquil, perquè m'han dit que a més d'una verdura molt saludable, és molt bo perquè crec que baixa el colesterol, i em sembla que sí. I llavors jo només el sé fer així com al vapor, i a mi el que em molesta una miqueta a vegades és l'olor. I a veure què em podies aconsellar. A veure què podem fer. Sí. A veure, és cert que totes les verdures tenen un paper saludable en quant al colesterol, perquè tenen fibra, sobretot, i també perquè tenen aquests famosos fitosterols que trobem ara, que els posen a dins de molts productes làctics. Clar, el tema de l'olor és això que comentàvem, que precisament aquesta olor és un detonant de salut, perquè es deuen uns compostos sofrats, que també els trobem amb altres plantes, com pot ser la lila ceba,
i que aquests compostos sofrats, en tots els estudis que s'estan fent, demostren que tenen un paper antibacterià, tenen un paper fins i tot protector enfront de malalties degeneratives o malalties com pot ser el càncer. Per tant, hauríem d'intentar reconduir aquesta olor cap a una cosa realment positiva. Jo la recepta que us proposo del bròquil és una recepta que és de casa meva tota la vida, el feia la meva besàvia, i és aquestes menges tan econòmiques que doncs, xoca una mica amb aquests àpats de Nadals i menges tan cares, podríem dir-ho, no? Que és una mica el reaprofitament, però que al final es va convertir en un plat estrella i és molt, molt, molt senzill. A veure, ataca. És un trinxat, però fet amb bròquil i amb fesols de Santa Pau, perquè nosaltres som de la Garrotxa, tota la meva família materna és de la Garrotxa, llavors doncs, fem aquesta combinació amb els fesols de Santa Pau. Hortalissa i llegum. Hortalissa i llegum, que és la combinació econòmica ideal i, a més, a nivell de salut és perfecta. Clar, el tema de l'olor, hem de pensar que aquests compostos sofrats, si agafem, que ara quan en Josep ha portat els brotons, dic, deixa'm-els olorar, perquè he de reconèixer que els brotons no els he tastat mai. Dic, deixa'm-els olorar, a veure, i sí que notes una lleugera olor, no?, que et recorda les cols, però en realitat quan la planta està sencera no fan molta olor. I és perquè diríem que no són compostos volàtils, així com l'all i la ceba. Els compostos sofrats que tenen són volàtils i per tant emeten molta olor. En aquest cas no ho són fins que els tallem. És a dir, en el moment en què tallem aquest bròcoli o el bròquil o la coliflor o les cols... Despertem la bèstia. Aquí està. Es revela. Escolta'm una cosa, per fer-ho ràpid, perquè tenim altres oients a l'altra banda. Com la faríem, aquest plat? Podem fer un sofregit, ara que deies de l'all i la ceba, per donar-li una miqueta... Doncs no, aquest és sense sofregit i amb molt poc oli. És a dir, bullim o coem al vapor aquest bròcoli i els fesols de Santa Pau, quan ho tenim ben cuit, amb una forquilla, sobretot, anem xafant, o sigui, fem bíceps, i quan els tenim ben aixafadets, amb una paella, amb poquet oli, sobretot la meva mare m'ha insistit molt, poc oli, fem com si féssim una truita. Però aquí, així com el trinxat de la Cerdanya, hi posem all, hi podem posar cansalada, etc. Aquí res, és només el bròquil i els fesols de Santa Pau, que ja que visc al Vallès també reivindicarem les mongetes del ganxet. O sigui que tenim aquestes dues denominacions. Les dues alternatives. Sí. Escolta'm, Joana, ara que no ens sent la Rosa Maria, si tu vols posar una miqueta de sofregit per donar-li, sí, home, també podem, una mica de pebre, una mica de cosa. Mira, podem fer variants, sempre, però bueno, no hi posem tall, que això ja tindrem temps. Saps què feia el meu avi després quan tenia això fet, que es va convertir en plat estrella? Feia un bon allioli amb una cabessa d'all sencera i posava aquest allioli sobre d'aquest ja m'agrada. Trinxat. Ei, això potencia totalment. Aquesta recepta l'hem millorat amb l'allioli de l'avi, Joana, et sembla bé aquesta proposta? Em sembla perfecte. El de l'allioli, si és sense ou, que és fantàstic, com el saps fer, doncs una meravella. Moltíssimes gràcies. Doncs escolta'm, gràcies a tu per trucar-nos. I mira, com que ja anaves molt predisposada a la cosa sana, et sembla que et deixarem aquí a recepció de Com Ràdio un llibre molt adequat, que és Dieta Tradicional i Salut, les propietats de los alimentos de siempre, de la Pilar Sant Pau. Una nutricionista que a més col·labora en aquesta casa habitualment i bé, t'anirà molt bé per seguir aquests consells saludables durant tot l'any. Pues moltíssimes gràcies. Gràcies a tu, Joana, una abraçada i bon any. Adéu-siau. Bé, seguim. Tenim una altra trucada a l'altra banda. El Josep. Ara, Josep, no sé què ens vols preguntar, però jo et saludo. Bon dia de Reis, bon any nou. Com estàs, Josep? Hola, bon dia, que tingueu bon any nou i que els Reis us porti moltes coses. Esperem, ara quan tornem a casa veurem si hi ha hagut sort. Jo ja he obert els paquets, jo m'he portat molt bé. Bueno, sí, pots comptar. Digues, Josep, d'on ens truques, primer de tot? Primer de tot truco des de Barcelona. Molt bé. I volia fer una pregunta sobre l'all i oli de codony, si creu que és més convenient posar-hi poma o no, i per altra banda sobre les propietats de l'all i oli de codony. Doncs, bon any, Josep, primer de tot. Bon any nou. Mira, l'allioli de codony, ja que deia això la Joana, un allioli sense ou, doncs substituïm l'ou per altres alternatives que ens ajudin a lligar, com podria ser el codony. A la Garrotxa el fan també amb patata, que també seria una manera de lligar. Al final tots són productes que són una mica rics amb hidrats de carboni, rics amb glúcids, que ens donarien aquesta textura més consistent.
Per tant, a veure, si estem parlant d'una persona que té una miqueta de sucre o és diabètic, sí que recomanaríem fer un allioli tal qual, al pur, all i oli, l'all i oli i sense posar-hi ni codony, ni patata, ni poma, perquè això incrementaria una miqueta els hidrats de carboni i no ens convé. Però si no, el codony ja sabem que és un producte que a nivell de flora intestinal i a nivell de regulació del trànsit intestinal ens va molt bé, perquè fa una mica doble funció, tant ens ajuda a accelerar el trànsit com a intentar que no vagi massa de pressa, i la poma, de fet, és d'aquelles altres fruites, similar al codony, que també té aquesta bipolaritat, no? O aquesta doble personalitat que permet fer les dues funcions en funció del que ens convingui en aquell moment. Per tant, doncs, és una molt bona opció l'allioli de codony, ja ho sabem, amb un bon oli d'oliva i també l'all, molt cardiosaludable, per tant també ens aniria bé per aquell colesterol que mencionàvem abans. Josep, has quedat convençut, sí? Escolta'm, doncs jo com t'he vist així cap al tema salses, dic, mira, em sembla que també t'has portat bé. Et deixaré un llibre que es diu El libro de salses de Iker, que és d'un cuiner que es diu Iker Erauzkin, amb fotografies de la gran Becky Lawton, fotògrafa gastronòmica gran on les hi hagi. La millor fotògrafa gastronòmica de Barcelona, com a mínim. I escolta'm, més de 160 receptes de salses. Estupendo, moltes gràcies. No sé si surt la de codony, però és igual, tu, perquè et pots avorrir de fer salses i coses. Sí, és un llibre molt interessant interessant perquè l'Iker, que és d'origen basc i francès, també ha voltat per tot el món i és una persona inquieta i trobaràs aquí, vaja, amb tantes salses, alguna que t'agradi segur. Moltes gràcies. Doncs a tu, Josep, per trucar i que et vagi molt bé aquest any que acabem d'encetar. Fins aviat, una abraçada. Igualment. Una abraçada, bon dia. Una abraçada, adéu-siau. I tenim una tercera trucada. La Carme, mira, una tocaia. Carme, bon dia. Hola, bon dia. Què tal, com estàs? Doncs mira, bé, fent el dinar. Mira, jo pensava, mira, aquesta hora encara ens va prou bé perquè encara ens podran escoltar mentre es paren la taula. Potser canviem d'opinió amb algun plat. Sí, això, les dues coses alhora. Però em sembla que tu vas directe al tema, a preguntar alguna cosa sobre receptes amb verdures. Amb verdures, a veure, no sé, suposo que les verdures totes en general van bé, però que tendeixin a baixar la pressió més que a pujar-la. Clar, és que Hola, Carme, dic, les verdures són riques en potassi. I el potassi... Que totes van bé, no? Exacte, totes les verdures i també les fruites són molt riques en aquest mineral que ajuda a regular l'equilibri d'aigua tant dintre com fora de la cèl·lula. I en concret el potassi és diürètic. Sí, ja ho sé, això ja ho sé. Per tant, contribueix diríem que contribueix, o sigui, no és l'únic factor, però ajuda a disminuir aquesta tensió arterial. Per tant, totes les verdures, i si les cuinem al vapor millor perquè no hi hem d'afegir sal. No, és que sal jo ja cuino sense sal. Ja cuino amb herbes des de fa molts anys perquè el meu marit té problema gros i jo ara també, perquè clar, amb l'edat. Però llavors vull dir, he pensat, potser és que n'hi ha alguna que sense fer-ho fort, però sempre té més tendència que altres. I era per això la consulta. Totes en general són molt riques en potassi i aquestes en concret que estem fent avui, que estem fent les cols, coliflors, són verdures molt riques en potassi. De fet, la naturalesa és molt sàvia, com que ens posa tots els nutrients que necessitem durant tot l'any amb cada producte de temporada. No hi ha res millor que menjar el producte que ens dona la natura en aquest moment. O sigui, la col també, no? És que hi ha alguna persona que m'havia dit a mi que la col no anava gaire bé per la pressió. Totes aquestes verdures són molt riques en potassi i us aniran bé, com tu dius, cuinades sense sal, però sí amb herbes aromàtiques. Sí, és el que faig, ja fa molts anys que ho faig, això. Doncs és un art, això, també. Doncs sí, n'hi ha après molt, Sí, senyora Carme, et felicito. El primer que m'ho explicava ser el metge, però vull dir, amb els anys he anat progressant i la veritat és que alguna vegada ha menjat algú que no ho he dit, que no tenia sal, i no se'n dona compte. Molt bé. Això passa, sí. Carme, escolta, d'on ens truques? Jo de Barcelona, aquí molt a la vora de la ràdio, a Sants, a la vora de la plaça al centre. Mira, Sants les Corts, estem al límit, una mica, si ets de la plaça al centre, potser ja ets les Corts, segons si ets de dalt o de baix. No, jo encara sóc de Sants, perquè soc cantonada Galileu i l'Avinguda Madrid talla. La vorera de cap a baix, que és on vic jo, és Sants, i l'altra vorera ja és les Corts. Sí, senyora. Doncs escolta'm, ens ha agradat molt que ens truquessis. Ara m'ho has posat una mica difícil amb això d'aquests llibres que tenim per regalar. Tu de bolets, els bolets us agraden a casa? Sí, molt. Doncs mira, escolta'm, en tinc dos. Un, que és La ruta del tresor del Marc Estévez, que ens revela secrets per trobar els bolets més exclusius de Catalunya, i l'altre, Passió boletaire, mites, usos i costums,
Amb 40 receptes de bolets. Bueno, doncs aquest, potser, no? Què et sembla? Sí. Vinga, doncs del Josep Coelho i la Pilar Coelho, aquest llibre amb històries i amb plats de bolets per fer, que segur que triomfaran a casa també. Molt bé, gràcies. Gràcies a tu, Carme. Una abraçada i bon any nou. Adéu, gràcies. Adéu. Posem un copet musical perquè preparem unes receptes i tornem de seguida. Som de fang, som de fum, som figa de figuera, picada de pardal. Entaulats. Propostes per menjar, beure i viure millor amb Carme Gasull. Queden 10 minuts per la 1 del migdia. I jo volia que donéssim com a mínim una recepta de col rava, perquè ja que l'hem introduït avui a la taula, i ja hem dit on el podem trobar més o menys, que sapiguem com ens l'hem de menjar, no? O com a mínim alguna opció. I després deixarem passar el Jordi, que està a l'altra banda, però que ens va fer una pregunta fricandó, que dius, a veure, Jordi, que estem parlant de verdures, home. No sé què vulgui dir, si podem incorporar alguna d'aquestes hortalisses. Un fricandó vegetal. No sé. Si és això, Jordi, mira, ja m'agrada. Però bueno, queda't aquí, espera't, que ara et passem per antena. Rosa Maria, endavant. Col rava. Sí. Us afegeixo un productor més a la llista, de la Garrotxa, que és amb qui jo vaig descobrir el col rava. Ei, molt bé. En David és un productor agroecològic que el podeu trobar tots els dissabtes al Mercat de la Canya, i entre alguns d'aquests productes, quan és temporada, doncs jo he pogut tastar el col rava, que fa molt poc, jo que l'he descobert, o sigui que ha sigut casualitat que en parléssim justament ara. Jo no n'he menjat mai. Que està com de moda. I tu? Jo, col rava, el de la revista. Perquè te'l vas menjar així cru, amb la allà foto. La sessió de la foto, no? clar. Bueno. Ara he quedat malament és mentida, jo. Jo no. Que és mentider. I que ara dirà, jo tampoc. Ja han passat els Reis, ja puc dir mentides. Tinc un cert marge fins l'any que ve. Ho senten tot, els Reis? Vinga, anem al que Va, anem al gra. Doncs mira, us dono precisament una recepta que m'ha passat en David, feta amb col rava, que és un cuscús, que seria amb verdures, però entre aquestes verdures posar-hi aquest col rava. Molt bé. I això jo sí que no ho he tastat, aquesta recepta. Ai, doncs, té molt bona... Mira, a mi el cuscús m'agrada, a més, i així. Digues. Doncs mira, si tenim una cuscussera, molt millor. I llavors, amb aquestes verdures necessitarem ceba, carbassó, col rava, un parell de pastanagues, albergínia, carbassa. I llavors, si voleu afegir-hi carn, o xai o pollastre, que és típic, bueno, però podem fer el vegetarià, l'opció vegetariana? Només vegetarià. Molt bé. Llavors fem un sofregidet primer amb la ceba, la part de baix de la cuscussera, i si volguéssim posar carn hi posaríem ara, i un cop tenim fet el sofregit, ho condimentem amb gingebre en pols i amb cúrcuma en pols, culleradetes de cafè. És molt condimentat, el plat que m'ha passat en David. És un cuscús, sí, però... té el punt aquest oriental. No, i tant, i a més fet amb molt de carinyo. Llavors, un cop tenim aquest sofregit condimentat amb la ceba, hi posem la resta de verdures, entre elles el col rava, tallat a daus, uns 3 centímetres més o menys. Ho cobrim amb un brou de verdures o amb aigua i deixem que vagi bullint, que això ho tindrem ben bé mitja horeta i una micona més. Llavors, mentre això va bullint, amb un bol posem el cuscús, que a les mides més o menys per mig quilo de sèmola necessitarem un mig litre d'aigua, que el que farem és remullar aquest cuscús, anar-ho remenant amb els dits per desfer els grumolls que pugui fer, i un cop s'han desfet aquests grumolls i la sèmola ha xupat aquesta aigua, col·loquem la part de dalt de la cuscussera, que té aquests foradets, com si fos una olla a vapor, perquè ens féssim una idea, posem la sèmola a dalt i ho deixem coure 10 minuts que es vegi coent amb el vapor de les verdures de sota. Passats 10 minuts, ho traiem, ho tornem a posar al bol i ara afegim un quart de litre d'aigua freda per refrescar-ho i una altra vegada anem desfent amb els dits per aquests grumolls que es puguin fer. Ho tornem a posar a la part de dalt de la cuscussera. 10 minuts més, ho tornem a treure, tornem a remenar una mica i llavors ho barregem amb una mica de mantega, una miqueta més de cúrcuma, pebre negre i, si no recordo malament, amb coriandre també tallat petitó. I això ja ho tenim. Tenim les verdures per una banda i el cuscús per una altra. Que bo i que sa. Sí. Té dues coses. Escolta, i del cuscús podem fer quantitat, a més, i això d'un dia per l'altre...
Ens queda... Que sí? Home, ara que venen èpoques de carmanyoles, un Clar, altre sí, cop. altre cop. I a més, o pots menjar el plat, o mira, o d'acompanyar, que dius, avui me'l menjo com a plat únic i demà l'acompanyo amb un tall. A veure, la d'alguna proteïna cosa. sempre és bo que sigui tant en diners com en sopars. Molt És a dir, bé. necessitem hidrats de carboni, que seria la sèmola, verdures, que ja les hem dit, i després alguna proteïna, que hem proposat aquí xai o pollastre, però algun dia també ho podríem fer amb peix. Molt bé. 5 minutets. I em sembla que hi ha un parell de trucades. En passem una. Jordi, va. Jordi, bon dia. Bon dia, gràcies. Bon any nou. Bon dia de Reis. Igualment. No, us volia preguntar si seria gaire sacrilegi amb un fricandó de base afegir-hi trinxat porro i després una mica de coliflor i arròs. Home, no li diríem fricandó, poder. No? No ho sé. Aquí els experts. Hauríem de buscar un altre nom. El porro té un to melós, la coliflor també es fa amb beixamel i l'arròs combina molt bé. Però aquí Què li faríem diries, a la coliflor amb beixamel? Manem? No, que dic que la coliflor combina molt bé amb beixamel, que és una cosa melosa. Sí. Segurament combinaria bé amb el fricandó, que també té un to melós, no? A veure, segur que queda bé perquè aquestes verdures es podríem afegir amb un estofat de vedella o de porc. Podríem afegir qualsevol d'aquestes verdures, com el col rava que mencionàvem ara, tallada petitona, i quedaria segur bé. El que passa és que deixaria de ser segurament un fricandó. Jo el porro, com a sofregit, és una verdura que acostumo A mi m'encanta, posar, sí, a mi m'agrada molt. Sofregit, no només la ceba. Per tant, el Jordi, porro l'he vist de seguida. Jo crec que et donem l'ok per aquesta versió de plat. Sí, és una versió bastant barroca, però mira... Però no de sabor, jo crec que és bo. Ara, jo no crec que li podíem dir fricandó. Jordi, per què no li busquem un altre nom? Clar, busquem un ens nom. inventem un nou plat a la cuina Friquindó. catalana. Friquindó. Amb carn. Fricandó no. Això, m'ha agradat, fricandó. Jordi, escolta'm, jo que et veig així elaborat, et regalaré una novel·la. A tu, una novel·la gastronòmica. Sí? T'agrada? Bueno, si no t'agrada, digue'm. Sí, m'agradaria més aquell llibre que heu dit per trobar-vos. Doncs no et preocupis, del Marc Estévez, La ruta del tresor. Sí, El secret més... T'intriga, això. Sí, bueno, de fet, has de ser boletaire, perquè inclou itineraris, 17, ni més ni menys. Molt bé, molt bé. O sigui, has d'anar allà amb el cistell, esperem que plogui primer, perquè aquest any ha sigut un desastre, perquè si no, per molt llibre que tinguis i molts secrets, noi, no hi ha res a fer. Però bueno, aquí te'l deixem, a recepció de Comràdio. Escolta'm, Jordi, d'on ens truques? Manem? D'on ens has trucat? D'on truques? De Barcelona. De Barcelona, també. Escolta'm, avui, pleno de barcelonins. Pleno al 4. Pixapins, els pixapins. Bueno, doncs molt apropiat per aquest nom dels bolets, perquè allà on anem, tu. I més si et donen amb un cistell. Escolta'm, Jordi, moltes gràcies per trucar-nos. Bon dia de Reis. Igualment. I que aquest 2012 sigui feliç, d'acord? I salut. Molta salut per tots. Moltes gràcies. Gràcies, adeu. Jo què sé, anem posant una mica de sintonia ja per acabar de... Tenim una trucada molt ràpida de la Imma. Bueno, i no hem dit una cosa, ens han trucat 4 persones de Barcelona, entre les quals, i la Imma també va, sortejarem aquest paquetet que ens va fer la Galeta Maria amb unes galetes artesanals, naturals. És un paquetet que és un paquetàs, perquè el que hi ha dintre és increïble. Sí, però està tan ben tapadet així que no us desvetllarem, perquè si no diran, home, aquests hi han posat la mà, potser si n'han menjat alguna cosa. Abans de que sonin els pitos, em direu, recordeu qui ens ha trucat? El Joan de l'Eixample, el Josep, la Carme de Sants, el Jordi i ara la Imma. Imma, has de ser superbreu, Bon dia, bon any nou. Per fer les bruixetes de verdures, millor escaldar-les abans o no? Jo no les escaldaria. No? No. De fet, totes les verdures fetes al dente, encara millor. Val a dir, que no ho he mencionat, les crucíferes, cols, coliflors, fins i tot raves, naps, en cru hem d'anar en compte perquè tenen un antinutrient que no ens permet absorbir correctament el iode. De manera que persones que tinguin hipotiroidisme estaria contraindicat que les mengessin en cru. Per tant, seria l'única verdura que hauríem d'anar en compte, però per la resta, crues tal qual i que ens quedin al dente. Molt bé. Imma, doncs moltes gràcies per cloure aquest programa d'avui. Què us sembla? A qui li donem la galeta? O les galetes? Home, tenim números del 1, 2, 3, 4, 5. Doncs va. Doncs vinga, paper ràpid, mentre jo us dic
que ens ha agradat molt seure aquí una altra vegada, que marxem, que esperem tornar en algun moment. Vinga, que tregui el número la Maria Rosa. Vinga. Sí? El 3. Adéu. Adéu, sí.